has de fer, acabant la jornada, fins i tot, millor que assecar fins i tot és amb aire. Perquè assecar no sempre ho asseques. Si tu fas això exactament així i després li fots aire, aire, ja està. Saps? Perquè el drap al final sí que asseca, però li fots un cop d'aire i et queda perfectament, Però veieu que tota aquesta cosa negra que surt, tot això és porqueria que està impregnada aquí, que es deixa anar. Llavors aquí el sistema és una mica diferent. Té, hem de netejar. Aquí el sistema és una mica diferent. Allà teníem parts mòbils i parts fixes, i aquí la dent per un costat és part fixa i per l'altre és part mòbil. La tècnica és diferent. Això és el que us he dit al principi, que tot i que jo puguem parlar de... Tu pots esmolar qualsevol cosa si entens com funciona. I ara jo miro aquests dos sistemes, jo no els he fet servir en meva vida, aquestes dues màquines. Jo havia fet servir Tanaka, estil, no n'havia fet servir mai. El cas és que me'ls miro i puc entendre, puc interpretar què passa. Aquí veieu que una és per fixa i a l'altre costat és per mòbil. En canvi, aquesta, la part del darrere és part fixa, la part del davant és part mòbil. I què és aquesta coseta? Aquests pius que surten simplement són els que agafen, els que deixen que no surtin fora. Què s'esmola? S'esmola d'aquest costat. Això. Veieu, aquí anàvem banda i banda, aquí no. Aquí només anem a un costat. Aquí esmolaríem aquesta part d'aquí. Però per esmolar-la l'hem de situar que ens quedi a fora. Exactament així. Ara sí. Llavors, esmolo aquí, i després a l'altre costat, després la girem i fem exactament el mateix. No cal desmuntar-la per esmolar, però sí que cal netejar-la, perquè veus tot això? Ui, que m'encanta aquesta màquina, ui. Home, pinta molt bé aquesta màquina. La radial. Sí, m'encanta. És que faig malbé la tela. La poso aquí. Sí, n'hi ha 500. Tenir la màquina neta per esmolar és important, perquè ho veus tot més bé. Si estàs esmorzat també ho veus molt més clar. L'Ani canvia de crim. Si tens la panxa plena també ho veus molt més clar, no? Enteneu tot plegat? Enteneu el que estic dient, Sí. Veieu la part tallant, és aquí al costat. Aquí no es veu perquè està brut. Però on he netejat es veu de seguida quin és l'angle. I com ho faries? Torna-li d'una volta, sisplau. Com? És que jo no acabo de veure. O sigui, aquesta, la peça que té la rec, o sigui... Mira. Aquí també una altra. Això són dues peces. Aquí tu tens els tallants a banda i És que banda. abans quan has de separar volies una mica, potser perdries una mica. Sí, el que passa que no sempre es pot, això de separar. Perquè depèn de com... No passa res. Però depèn de com es posiciona. Aquesta és més fàcil d'esmolar fins i tot Quan les aquella. teles estaven sobreposades es veia més clar. Ja. Els dos sentits, perquè oi que